Comença a parlar. Comprar. Al mercat. Bon dia, Mar. Què vols? Bon dia. Vull 2 quilos de mandarines, sisplau. Perfecte. Aquí les tens. Alguna cosa més? No, gràcies. Quan és? Són 2 € amb 29 cèntims. Efectiu o targeta? Amb targeta. Vols el tiquet? No, no cal. Adéu. A la pastisseria. Bona tarda. Què volen? Bona tarda. Volem galetes de xocolata. Molt bé. Quantes? En vull 10, si us plau. Alguna cosa més? No, ja està. Quant és? Són 3 € amb 15. Efectiu o targeta? Amb efectiu. Aquí tens el canvi. Vols el tiquet? No cal, gràcies. Tens una bossa? Paraules i frases clau. Quan és? Jo vull... Alguna cosa més? El canvi.